Molt bona tarda a tots i a totes. Gràcies per atendre aquesta compareixença, gràcies per atendre aquesta roda de premsa online. La veritat és que ens hagués agradat que l'haguéssim fet presencial, però les noves restriccions ho ha fet impossible i per tant la farem en aquest format, que es fa una mica estrany atendre una roda de premsa d'aquesta manera, però en tot cas amb els equips tècnics i amb la gent de premsa del port segur que la podrem seguir amb correcció. També voldria agrair a les persones que ens estan seguint en directe. Estem fent una prova de fer aquesta roda de premsa en directe per xarxes socials, per Twitter i per Instagram, i per tant també enviar una salutació a tots aquells que ens volen seguir en directe des de les xarxes socials. Aquesta és una roda de premsa que servirà per presentar els resultats del primer semestre de l'any, d'aquest any 2021, al Port de Barcelona, i també dels acords més rellevants que hem pres aquest matí al Consell d'Administració. Avui hem celebrat Consell d'Administració ordinari i volem compartir amb tots vostès alguns d'aquests acords, els més rellevants, perquè ha sigut un Consell d'Administració dens, ple de contingut. En tot cas en volem destacar uns quants. Si els sembla, m'acompanya el José Alberto Carbonell, el director del Port. Jo faré una introducció al que són els resultats del primer semestre, després li passaré la paraula a ell per tal que pugui entrar en detall. Entrem en matèria, si us sembla. El tràfic total del Port de Barcelona en aquest primer semestre de l'any 2021, poden veure també la presentació que acompanya les meves paraules, ha estat de 32,7 milions de tones. Això significa un increment del 16,8% respecte del mateix període de l'any passat. És un increment de 2 dígits. Hem de tenir en compte que ens estem comparant amb l'any 2020, per tant, any Covid, i si fem la comparativa en dades prepandèmia, en l'any 2019, ens situem, malgrat aquest creixement de 2 dígits que tenim en comparació a l'any 2020, ens situem lleugerament per sota del tràfic total del primer semestre del 2019, un menys 4,9%, ja ho poden veure aquí en la primera de les columnes d'aquesta presentació. El tràfic de l'Interland, és a dir, el que són les mercaderies d'exportació i d'importació, les que surten i entren pel Port de Barcelona sense els trànsits, per tant aquí estem parlant d'economia productiva, ha registrat un creixement, si el comparem amb el 2020, del 7,7%. Són unes 16,6 milions de tones de mercaderies manipulades. El mateix, si ens comparem amb l'any 2019, són 17,85 tones i per tant hi ha un descens que se situaria en aquest cas en un 6,9%. Anem per el que són les diferents tipologies d'aquests tràfics i voldríem destacar en primer lloc els contenidors. Els contenidors molt bé, de fet ara veuran que hem fet un rècord històric. El moviment s'ha situat molt a prop de 1,8 milions de teus, és una alça del 31%, i aquesta dada, la del 31%, és el rècord històric, han batut el rècord històric de moviment de contenidors en un primer semestre al Port de Barcelona. En aquest cas sí que estem, per tant, per sobre de tràfics de prepandèmia. En la càrrega convencional, majoritàriament el tràfic RoRo, s'ha registrat un moviment de 190.000 UTIs amb un creixement d'un 14,3%. I amb el tràfic de vehicles nous, en el primer semestre, s'ha registrat un creixement del 31,1%, 286.000 arrodonint unitats respecte al 2020. Però aquest és un sector, un dels segments més afectats per l'actual context d'incertesa, de crisi econòmica derivada de la pandèmia, i ens trobem, en definitiva, amb això els vull dir que ens trobem amb un nivell molt per sota del 2019, un menys 31%, molt per sota, com poden comprovar. En relació, i passem ja de slide, em sembla, els sòlids a granel, hem tancat aquests primers 6 mesos amb un moviment de 2,3 milions de tones. Això ens situa en un 8,1 per sobre dels nivells del primer semestre de 2020. És un bon resultat que s'explica pel notabilíssim creixement de les exportacions de sal comuna. Es multipliquen pràcticament per 6 gràcies a la nova terminal d'ICL al Port de Barcelona, aquella que vam inaugurar a principis del 2020. Ja està pràcticament operativa i això fa aquest salt d'escala, aquesta multiplicació per 6 i, per tant, aquest increment del moviment dels sòlids a granel. Pel que fa als líquids a granel,
el moviment assolit ha estat de 5,6 milions de tones. Això suposa una caiguda del 12,4%, i els majors descensos, és un descens important, però es concentren en les importacions de gas natural, un menys 51%, ara explicarem per què d'aquesta xifra, que és molt alta, i els trànsits de gasolina, que és un menys 56%. Si em permeten fer una explicació més aprofundida d'aquestes dues caigudes, en el cas del gas natural cal considerar dos aspectes. Primer, que es van recuperant els nivells per Covid d'entrada per via gasoducte, i això va, lògicament, en detriment del transport marítim. Els contractes de gasoducte són normalment estables, són de llarga durada, amb uns volums mínims compromesos. Si la demanda baixa, es redueixen els volums de transport marítim, que tot i ser més barat, permet diversificar més l'origen del gas natural. El segon aspecte que cal considerar en aquesta caiguda dels sòlids a granel, concretament del gas natural, és que hi ha hagut un efecte provocat per als canvis en el mercat regulador, una mica pervers, però en tot cas les plantes de regasificació dels ports de l'Estat ara funcionen com un tanc únic virtual. És igual on es descarregui el gas, es paga a un sistema central d'emmagatzematge. La gran capacitat del port de Barcelona, som el port més econòmic de l'Estat per a l'operativa de vaixells de gas natural, i el volum de clients que operaven aquí ens feia ser un port ideal, un port molt útil per a la descàrrega i la ràpida sortida del gas. La creació del tanc únic virtual fa que això ja no sigui una raó de pes, perquè es paga el mateix. Per altra banda, els preus d'explotació dels vaixells han pujat molt, ja ho saben, i fa més important que la distància entre l'origen i el port de descàrrega sigui una raó econòmica de pes, i això ha afavorit les entrades de gas per a altres ports peninsular. I pel que fa als trànsits de gasolina, aquí que hem tingut que hi ha hagut una forta baixada del preu del petroli el 2020 per la forta caiguda, evidentment, de la demanda. Això va produir un augment significatiu de l'emmagatzematge de productes petrolífers, és a dir, tenim un gran estoc. De totes maneres, s'espera que la recuperació econòmica afavoreixi la reducció d'estocs d'aquests productes i, per tant, la recuperació de trànsits. Per últim, i pel que fa al passatge, que és l'última de les columnes, aquesta triple columna de l'slide que els estem ensenyant. Aquest és el segment més afectat per la crisi. Recordem que el 13 de març de 2020 es va prohibir el tràfic de passatgers. En el cas dels creuers, la prohibició es va aixecar el passat dia 7 de juny i el primer creuer va arribar el 26 de juny. Per tant, han passat molts mesos amb aquesta prohibició. En el cas dels ferris, la segona columna, l'activitat es va poder reprendre a finals de juny del 2020, però la situació de pandèmia encara fa que el moviment de persones estigui molt limitat. I per posar un exemple, el Marroc encara té tancades les fronteres amb l'estat espanyol, i vostès saben que part dels nostres trànsits amb Marroc incorporen el que és el moviment de passatgers, i per tant ho tenim molt i molt limitat. Aquest tràfic, en definitiva, ha caigut entre gener i juny, en aquest primer semestre de 2021, un 43,7%, 240.000 passatgers. En el cas dels creuers, la caiguda es situa en un, atenció, 98,6%, una aturada total, pràcticament 2.850 creueristes, perquè hem tingut dues escales al juny. Són aquestes dues escales recents que hem tingut. Després explicarem amb més abast com està el mercat i les expectatives del mercat de creuers. Però, i per acabar la meva part d'aquesta introducció, abans de passar-li la paraula al director general, pel que fa als ferris hem tingut 238.000 passatgers. Això significa un increment del 4% respecte al 2020. Malgrat això, al juny ja estem observant, amb dades del mes de juny, estrictament del mes de juny, una notable millora del tràfic de la mà de la reactivació del turisme. Jo els volia fer aquesta pinzellada de xifres agregades i ara li passaria la paraula al director del port, José Alberto Carbonell, per tal d'entrar amb una explicació més pormenoritzada i segment a segment d'aquests trànsits, aquests tràfics del primer semestre del 2020. Moltíssimes gràcies, president. Bona tarda a tots i a totes i gràcies per compartir amb nosaltres aquesta presentació de resultats.
hi ha un conjunt de slides, de diapositives, que fem una comparativa amb els últims 5 anys. La singularitat que ens dona tot l'any 2020, o bona part de l'any 2020, pràcticament 10 mesos de l'any 2020 i bona part de l'any 2021, fa que ens ajuda a entendre on som, on eren i quin és l'abast dels tràfics respecte als anys anteriors. La primera diapositiva que tenen és la comparativa de totes les tones, dels milers de tones de tràfic del Port de Barcelona, i aquí sumem tot, tant transbordament com comerç exterior, i veiem que la xifra està notablement per sobre de l'any passat, un 17%, com el president ens ha comentat, pràcticament un 5% per sota de l'any 2019, un 4,9%, però és que l'any 2018 i l'any 2019 van ser els anys rècords de tot el port de Barcelona. De fet, amb aquests 33 milions de tones, o pràcticament 34, i una mica més de 34 l'any 2019, es va assolir el rècord històric del port. Si analitzem la diferència respecte a l'any 2019, estem parlant d'una diferència aproximadament d'1,5 milió de tones. Doncs el gas natural, que el president ha explicat, aquesta caiguda del 51% que ja ha explicat, i a més, la caiguda de les gasolines en règim de trànsit, que ha estat del 56%, ja només aquestes dues mercaderies ja justificarien amb suficiència aquesta diferència. Per tant, el conjunt de la resta de les mercaderies, llevat d'aquestes dues específiques, estarien per sobre de l'any rècord de l'any 2019. Si analitzem la mateixa dada, però només al comerç exterior, el creixement d'aquest 17% es redueix perquè el volum del transbordament es redueix, ha tingut un comportament molt notable en el primer semestre, però continua sent positiu, força positiu, amb un increment d'un 8%. Ara bé, veiem que pràcticament el comportament és el mateix quan analitzem tràfic total de quan s'analitza tràfic hinterland o tràfic de tot el propi comerç del Port de Barcelona. És a dir, estem per sobre del 2017, molt per sobre de l'any 2020, però per sota de l'any 2019 i 2020. La raó, en aquest cas, i pràcticament la justificació més rellevant d'aquesta activitat, d'aquest número, és la davallada de gas natural que s'està patint fruit del canvi normatiu que ja s'ha explicat amb anterioritat. Anem ara a posar el focus bàsicament en 3 o 4 slides en el cas dels contenidors, que és el tràfic més rellevant o l'activitat més rellevant del Port de Barcelona. L'increment aquí respecte a l'any passat ha estat el 31% i a més per sobre de l'any 2019, any rècord del port, amb un 4%. Per tant, tal com el president ha anunciat al principi de la seva intervenció, estem amb un rècord històric dels contenidors, de la globalitat de tots els contenidors. Però aquí sumem contenidors buits, contenidors en règim de trànsit i contenidors d'import-export. Si analitzem el que són els contenidors d'import-export, que possiblement és la part més rellevant, sense menystenir ni molt menys el que està en règim de transport, doncs tornem a assolir un rècord històric en el primer semestre de l'any 2021. En les exportacions, que és la part de color blau, la part de sota, l'increment respecte a l'any passat ha estat un 19%, però és que l'increment respecte a l'any 2019 de les exportacions ha estat un 16%, de 2 dígits també. En el cas de les importacions, la pujada, si comparem amb el 2020, ha estat d'un 16%, i si comparem amb l'any 2019, aquesta és l'única xifra negativa de les 4 que els hi estic donant, perquè és lleugerament per sota de 0, pràcticament un 2% de caiguda. Anem a analitzar, com hem fet altres vegades, a on van els contenidors d'exportació o d'on venen els contenidors d'importació, que seran les següents 2 diapositives.
Si en l'any de la pandèmia les exportacions van tenir un comportament molt positiu, va ser molt centrat en el que són les exportacions de carn de porc, de carn porcina a l'Àsia. Afortunadament, en el cas de les exportacions, ara ha tingut tant una destinació molt més diversificada com també els productes d'una forma també molt més diversificada. Si bé és cert que la Xina l'increment està pràcticament un 30% respecte a l'any passat, representant ja en les exportacions un 17%, o sigui, és amb diferència el primer país de destinació de les nostres importacions, cal considerar també que s'han obert o s'han recuperat mercats que feia uns anys eren potents, però que per qüestions arancelàries havien perdut el seu protagonisme. I m'estic referint molt concretament a Estats Units i Mèxic. En el primer cas, als Estats Units, estem molt a prop del 29% d'increment i de Mèxic, en el cas de Mèxic, d'un 31%. En el cas dels Estats Units, país gran, país consumidor força important, la política de suspensió dels arancels que l'anterior administració americana havia decretat, suspensió que s'ha decretat amb l'actual departament o amb l'actual govern dels Estats Units, afavoreix moltíssim les exportacions bàsicament d'oli d'oliva i de vi, on que el port era un bon canalitzador d'aquestes exportacions. I, per tant, el resum que voldria destacar en l'àmbit de les exportacions és que s'han recuperat mercats, han crescut amb força aquests mercats, s'està diversificant molt les destinacions i, per tant, la fortalesa de les nostres empreses que utilitzen les nostres instal·lacions per a les seves exportacions estan sent molt ben rebudes per part de nosaltres i amb un increment molt rellevant. Si ara passem en el que són les importacions, en el cas del Port de Barcelona i tradicionalment ho som tot el que és Àsia i especialment Mediterrani, són els països, o són les zones geogràfiques i els països més importants d'aquestes zones geogràfiques a l'origen de les importacions. La Xina, un increment del 27%, com poden veure a l'slide, ja representa el 46% del que són les importacions. Repeteixo, abans he dit el 17% de les exportacions, líder. En el cas de les importacions, el lideratge ja ho porta des de fa molts anys, també amb un 46%. Ara bé, cal destacar que dins de la Mediterrània, dos mercats, especialment un que és molt gran, que és Turquia, doncs fan importacions, o rebem importacions de Turquia i d'Egipte, amb un comportament esplèndid. En el cas de Turquia, amb un 59%, i en el cas d'Egipte, un 50%. Per últim, volem destacar una de les dades que veritablement més orgullosos ens en sentim, no? Perquè quan parlem sovint de sostenibilitat, una de les millors formes d'ajudar a la sostenibilitat del transport de mercaderies a través dels ports i el transport de mercaderies en el seu conjunt a tot el món és la utilització del ferrocarril, especialment el que són entrades i sortides de la mercaderia en el port. Doncs bé, aquí poden veure el rati, el percentatge, la quota de ferrocarril en el que són entrades i sortides de contenidor del Port de Barcelona. Moltes vegades segurament ja m'han sentit que feia 15 anys doncs, pràcticament era un 2 o un 3%. Això ja queda molt lluny, però si veuen que des de l'any 2017, 18, 19 i 20 ens movem al voltant del 12-13%. Però és que aquest any, l'any 2021, s'ha incrementat 3 punts, fins a un 16%, amb més de 160.000 contenidors que han entrat en el port o sortit pel port en ferrocarril. En total ha estat un increment de més d'un 45%. Això representa més de 42.000 tones d'estalvi de CO2 i, a més, treure de la carretera un munt de camions molt, molt rellevant. És una de les apostes estratègiques en el pla estratègic, però també tradicionals en l'àmbit del propi Port de Barcelona, i on hem posat molts esforços, tant comercials com econòmics, amb infraestructures, que encara segur que ens queden molt per recórrer per part de totes les administracions i dels ens públics, però que ja comencem, o ja des de fa anys, comencem a veure els fruits d'aquesta política. Bé, doncs ara
A partir d'aquí passo la paraula al president, que parlarà de la represa de l'activitat de creuers. Moltes gràcies, José Alberto. La veritat és que mentre explicaves les dades del que és el tràfic ferroviari, deia perquè realment les xifres de les que veníem, les expectatives que teníem i les xifres en les que estem ara, doncs, sens dubte haguéssim volgut que fossin uns resultats més accelerats en el temps, però són xifres ja un 16% de quota importants. És una de les apostes més importants que fa el port d'aquesta mobilitat més sostenible. Bàsicament, doncs, això passa per més usos ferroviaris. Tenim molts projectes encarats a aconseguir més quota encara d'utilització del ferrocarril. Vull remetre de nou a tot el que és el projecte d'accessos viaris, ferroviaris i de la terminal ferroviària. I aquest, que és l'any europeu del ferrocarril, aquest any 2021, i també doncs, la dedicació que es vol fer de fons europeus el que és l'aportació de sostenibilitat a l'activitat humana, entre altres coses, mobilitat més sostenible i, per tant, ús del ferrocarril, fa que ens veiem a nosaltres mateixos ben alineats amb aquesta estratègia d'obligat compliment per disposar d'un futur sostenible. En tot cas, encara com a part de l'informe de tràfics, trànsits i d'activitat del primer semestre del 2021, pel que fa a passatgers, concretament a l'activitat dels creuers, les nostres previsions es podrien resumir en dos grans conceptes, no? El primer és el de la represa de l'activitat de creuers segura, una represa de l'activitat segura tant pel que fa a les tripulacions com, evidentment, pels passatgers i pels treballadors de la comunitat portuària i també pels ciutadans de Barcelona i de Catalunya. I també, com a segon gran concepte, una tornada sostenible. Hem volgut reiniciar l'activitat d'una manera esglaonada per evitar que, d'una banda, sigui invasiva per als ciutadans de la ciutat, de l'àrea metropolitana del país, però també hem treballat en aquest concepte de sostenibilitat per portar al Port de Barcelona, això és una gran feina que ha fet l'agenda comercial del port, els vaixells menys contaminants que hi ha navegant en aquests moments. El passatge, ho dèiem abans, és el tràfic del port més afectat per la crisi de la Covid. Recordar de nou les dates, el 13 de març de 2020 es va prohibir el tràfic de passatgers, i en el cas dels creuers la prohibició explícita ha estat en vigor fins al passat dia 7 de juny, fa molt poc. El tràfic de creueristes al Port de Barcelona, per tant, va caure l'any passat un 96% i s'ha mantingut a zero durant els 5 primers mesos de l'any. No ha estat fins al 26 de juny que vam tenir una primera escala, el vaixell d'MSC Grandiosa, que va ser el primer en tornar a operar des del nostre port. Parlem, per tant, d'una situació molt dura per unes 9.000 famílies que depenen d'aquest sector, però per sort això ha començat a canviar amb les arribades dels primers creuers. Les escales i els passatges que hem tingut fins avui han sigut 11 escales, aproximadament 20.000 passatgers, això és una estimació. Els protocols Covid funcionen perfectament, hem tingut ja aplicació de protocols i han funcionat perfectament, i si passem de slide veureu que les companyies de creuers que operen habitualment al Port de Barcelona estan arribant progressivament. Pel que fa a la previsió d'escales, que és la dada segurament més significativa, no podem donar una xifra exacta perquè treballem dia a dia, treballem cada dia amb les navilieres per introduir vaixells de forma, ho dèiem abans, esglaonada, segura, i per tant no tenim un calendari estrictament tancat. Però, tot i amb aquests condicionants, amb la informació actual, podrem afirmar que acabarem l'any amb unes entre 75 i 100 escales de creuers. Les companyies europees han estat les primeres en reprendre l'activitat, parlàvem d'MSC i evidentment també de TUI, de Costa, d'Aida. A partir de l'agost, i quan, diguéssim, acabin temporada al Carib, començaran a arribar les companyies americanes, Royal Caribbean, NCL, les que operen creuers de gamma alta, com Viking, Oceania o Regent Seven Seas. L'arribada d'aquestes companyies nord-americanes, de rebot, també permet la normalització dels vols directes amb Estats Units des de l'aeroport del Prat. Hem volgut aprofitar aquesta aturada, ho dèiem abans, per reprendre l'activitat d'una manera sostenible,
però no ens podem estar de recordar algunes xifres relacionades amb els creuers. L'objectiu del Port de Barcelona és aconseguir que aquesta arribada de creuers progressiva i segura iniciï el camí cap a la normalització d'aquest tràfic, d'aquest tipus de turisme. Les escales que vinguin aquest any, aquest 2021, suposaran un impuls molt important per a la recuperació d'un sector que ha patit moltíssim. Ha estat un impacte molt important el de la pandèmia en aquest tipus de turisme. Voldríem recordar aquestes xifres, que amb els tràfics prepandèmia aquest sector dona feina a Barcelona a més de 9.000 persones, que la facturació anual a Catalunya se situa al voltant dels 1.000 milions d'euros, que la facturació diària a Catalunya se situa al voltant dels 3 milions d'euros i que, amb tot això, la contribució al PIB català aquest sector és de 562 milions d'euros. Des del port, per tant, és una obligació, sempre vetllarem perquè aquest sector turístic tingui a casa nostra, al Port de Barcelona, unes condicions de treball que ens facin ser una de les principals destinacions turístiques del món. Aquesta és la part de la presentació dels resultats del primer semestre del 2021 i hem dit al principi de les nostres intervencions, en José Alberto i jo mateix, que també volíem fer un repàs als temes principals que hem tractat en el Consell d'Administració. Dir-los que segurament a partir d'ara, després de cada Consell d'Administració, farem compareixences d'aquest estil per tal de repassar aquests punts tractats i sotmetre'ns a les seves preguntes. En el Consell d'Administració d'avui, que era el Consell Ordinari del mes de juliol, ja saben que en fem un cada mes, hem tractat molts temes ordinaris, però en volem destacar dos. Primer, tot el que fa referència als ajuts a la recuperació. Estem en plena recuperació econòmica, estem, per tant, en la recuperació progressiva dels tràfics del Port de Barcelona, com a part del que significa aquesta recuperació econòmica, i avui en el Consell d'Administració hem donat compte del que encara estan sent les xifres d'ajuda al sector durant el 2021 i de les que tenim previstes pel 2022, en aquest camí de la recuperació econòmica. Tant les xifres de recuperació del 2021 com les xifres de recuperació del 2022 formen part del pla d'empresa que presenta el port cada any. Voldria començar, de tota manera, explicant que ja durant el 2020, i diguéssim, en l'impacte immediat de la pandèmia, el que vam aplicar va ser el que vam anomenar un pla econòmic de xoc, que bàsicament va consistir en l'alliberament de liquiditat per valor de 84 milions d'euros i amb una rebaixa de taxes de 7,5 milions d'euros. Això va ser l'any 2020, l'any de, insisteixo, l'impacte inicial de la pandèmia, al qual havíem de donar resposta des del punt de vista de contingència. Per això, alliberament de liquiditat i per això rebaixa, diguéssim, accelerada de taxes. Ja des del 2020 i preveient que la recuperació seria progressiva, van definir el marc del que vam anomenar Pla de Recuperació 2021-2022. Donaré xifres del 2021, que encara estan en marxa, evidentment, i també apuntaré les que hem compartit avui al Consell d'Administració com a xifres d'ajuda a la recuperació pel 2022. En l'any 2021 va aprovar un paquet d'ajuts extraordinaris valorat en 12,3 milions d'euros. Estem parlant d'ajuts extraordinaris que va consistir en una, primer, reducció dels coeficients de les taxes de vaixell, passatge i mercaderia pel 2021. Això és una rebaixa per als clients del port que té un impacte sobre els comptes del port de 6,5 milions d'euros. Aquesta va ser una decisió, m'atreveixo a qualificar, de valenta. Vam liderar des del Port de Barcelona aquesta correcció de coeficients, reduint els coeficients per tal d'afavorir l'activitat econòmica. També, de manera extraordinària, vam aplicar bonificacions singulars als concessionaris de terminals de contenidors, tant els multipropòsit com el RoRo com les d'automòbils, que va suposar una rebaixa de 3,4
3,8 milions d'euros. Estem parlant de taxes d'ocupació, estem parlant de terminals. També vam aplicar bonificacions extraordinàries a les taxes d'utilització dels tràfics insulars, en tant en quant tots aquests tràfics insulars es van considerar servei essencial, en un moment en què es va paralitzar el tràfic aeri. L'única manera de garantir l'abastiment de les Illes Balears era a través, lògicament, del tràfic marítim, i vam fer un esforç per ajudar a les companyies, a tota la cadena d'abastament, amb aquestes bonificacions extraordinàries. Això es va fer coordinadament amb Puertos del Estado i sobretot també amb el Port de València, entre altres, però està significant, perquè estem parlant del 2021, unes bonificacions que pugen 2 milions d'euros. Aquestes són les extraordinàries, però en la política ordinària de bonificacions comercials, les que definim des del propi port de manera ordinària, pel 2021 vam aprovar un paquet de descomptes a les taxes pel valor de 11 milions d'euros. Per tant, si sumem les extraordinàries, 12,3, i les ordinàries, 11 milions d'euros, la quantificació total dels ajuts econòmics pel Port de Barcelona l'any 2021, insisteixo, això està en aplicació, puja 23,3 milions d'euros. I avui en el Consell d'Administració hem donat compte del que preveiem per l'any 2022. De nou, un paquet d'ajudes extraordinàries per continuar en el camí de la recuperació econòmica. En aquest cas, tenint en compte que estem recuperant tràfics, valorat en 7,4 milions d'euros. Això serà d'aplicació l'any 2022 i voldria destacar que aquest paquet consisteix en, primer, el manteniment de la reducció en els coeficients de les taxes de passatge i de mercaderies. Són rebaixes directes per als clients del port que pugen 3,8 milions d'euros. Això és el que preveiem per l'any 2022. Per tant, ajust en les taxes que ingressa el port per afavorir l'activitat econòmica. També la continuïtat en l'aplicació de bonificacions singulars als concessionaris de terminals. Estem parlant de taxa d'ocupació. Això puja 2,5 milions d'euros. I també, de nou, continuïtat en les bonificacions a les taxes d'utilització dels tràfics amb les illes, que això puja 1,1 milions d'euros. I les ordinàries, parlat de les tres extraordinàries, les ordinàries pujaran un total, aquestes són similars perquè són les ordinàries, les 2020, les 2021, les 2022, 12,3 milions d'euros. Per tant, pel 2022 preveiem un impacte total dels ajuts econòmics del port de 19,7 milions d'euros. I ara m'agradaria fer un agregat. En total, entre els anys 21 i 22, des del Port de Barcelona, preveiem ajudar els nostres clients i els nostres usuaris mitjançant la nostra política comercial per un import total de 43 milions d'euros, que no és una xifra menor. De nou, m'atreveixo a dir que són decisions valentes de lideratge que han d'afavorir l'economia, generar ocupació i, en definitiva, també prosperitat. Un segon punt, tractat avui al Consell d'Administració, fa referència a tot el que es coneix com a projecte Hermitage. I voldria fer una breu pinzellada d'on som i després explicar els dos actes formals que hem aprovat avui en el Consell d'Administració. El projecte de l'Hermitage ha generat una sèrie, ara ho deia, d'actes administratius formals, tots ells emmarcats en el Pla Especial vigent. Recordaran que l'any 2018 l'Ajuntament de Barcelona, en treball conjunt amb el Port de Barcelona, va aprovar el que es va conèixer com a tercera modificació del Pla Especial de la nova bocana del Port de Barcelona. I a partir d'aquest pla especial vigent es van anar continuant gestionant diversos aspectes, no tots relacionats amb l'Hermitage, evidentment, perquè la tercera modificació abastava tot l'àmbit de la nova bocana, però sí que respecte a l'Hermitage es van generar una sèrie d'actes administratius formals. Ja vam informar en el seu dia que per part del Port de Barcelona el Consell d'Administració del mes de maig va atorgar una concessió condicionada a la signatura d'un conveni entre l'Ajuntament i els promotors. Això ho marca el propi pla especial i, a més, aquesta concessió condicionada va establir l'obligació dels promotors d'aportar en el projecte un protocol
que vinculés un acord que vinculés aquest projecte i una institució cultural de referència de la ciutat, concretament el Liceu, en un termini de 2 mesos. Aquests han sigut els actes formals que ha pres el Port de Barcelona a partir de l'aprovació del Pla Especial, la concessió condicionada als promotors d'aquest projecte. Hi ha hagut altres actes administratius també formals per part de l'altra administració concurrent, que és l'Ajuntament de Barcelona. Concretament, hi va haver també el mes de maig, molt immediatament després del nostre Consell d'Administració, una denegació del conveni, una denegació formal de la signatura d'aquest conveni, i avui també se'ns ha anunciat la presentació d'un recurs. En tot cas, un recurs al que va ser l'acord del Consell d'Administració del mes de maig. En tot cas, tots aquests actes administratius, d'uns i altres, han generat alhora un conjunt de recursos creuats entre les parts en defensa del que hom creu que són els seus legítims drets, els seus legítims interessos. I avui, en el Consell d'Administració del Port de Barcelona, hem donat compte i també hem aprovat la resolució d'algun d'aquests recursos creuats que ara els explicava. Avui, dimecres 21 de juliol, el Consell del Port ha fet 2 actes formals més. Primer, hem donat compte, aquest només s'havia de donar compte, del recurs que ha presentat el Port contra el que és l'informe desfavorable al projecte emès per l'Ajuntament a finals del mes de maig, aquest que els explicava ara mateix. Aquest recurs que hem presentat va en el sentit de defensar l'interès públic del projecte i també les característiques tècniques que permetrien arribar a la seva implantació. I segon acte formal que hem pres avui en el Consell d'Administració. Avui ja hem resolt el recurs interposat pels promotors contra la concessió condicionada aprovada pel Port al Consell del mes de maig. En quin sentit hem resolt aquest recurs? En el sentit d'estimar parcialment el recurs, perquè creiem que, efectivament, un dels preceptes que posàvem en la nostra concessió condicionada, que era l'obligació de signar un acord concretament en el Liceu i en el termini de 2 mesos, no és procedent. És precisament aquesta concreció en una sola entitat i en un termini molt limitat de temps que podria arribar a ser d'impossible materialització i, per tant, hem estimat aquesta part del recurs. Per tant, ja ho veuen, avui el Port de Barcelona ha fet 2 actes formals més en el que és la gestió d'aquest projecte. El Port de Barcelona, com passa amb tot el sector públic, té l'obligació de resoldre les peticions que realitzen els ciutadans i les empreses i ha de dotar de seguretat jurídica als inversors, respectar els interessos legals, tant d'aquests inversors com del propi port. Per això, aquests recursos. Malgrat tot, vull deixar molt clar que seguim treballant conjuntament amb l'Ajuntament de Barcelona per trobar una solució de consens i que, eventualment, en la recerca i l'adopció d'aquestes solucions, els recursos podrien quedar en suspens, podrien revertir la situació actual. Crec que com a president del port és el que em toca fer. Vull pensar que podrem revertir la situació actual. És una situació que personalment em preocupa, perquè és evident que la integració port-ciutat, una integració que tots desitgem, que és necessària, que ha de servir per dinamitzar l'economia, per generar llocs de treball, per aportar qualitat de vida, per aportar prosperitat, s'ha de fer, no pot ser d'altra manera, cercant el màxim consens entre el port i el consistori. Aquesta crec, insisteixo, que ha de ser una de les meves feines com a president del port. Dels recursos interposats, de la seva gestió, es podria pensar que estem atrinxerats a banda i banda. Jo vull deixar clar, ho apuntava fa un moment, que malgrat aquests posicionaments formals, amb 2 administracions, Ajuntament i Port, Port i Ajuntament, continuem treballant conjuntament per trobar propostes de consens que, en definitiva, aportin usos culturals a l'àmbit del port-ciutat, des d'una visió també global d'aquest mateix àmbit del port-ciutat. Perquè en 2 institucions creiem que aquests usos culturals són usos de qualitat, que poden aportar dinamisme econòmic, generar ocupació i, sobretot, la projecció de Barcelona al món. Caldrà treballar des de cada institució, caldrà treballar conjuntament, caldrà dialogar amb els promotors
del projecte Hermitage. També caldrà dialogar amb les institucions culturals de la ciutat, també les que han aparegut recentment en aquest projecte. Volem estirar al màxim totes les possibilitats que tenim damunt de la taula, les volem fer evolucionar i en buscarem de noves. Aquesta, per tant, no és una comunicació de punt i final d'un projecte, és una comunicació de la voluntat de continuar treballant plegats, Port i Ajuntament, Ajuntament i Port, perquè tenim ganes d'entendre'ns i de trobar aquests usos culturals a l'àmbit del Port Ciutat. Aquesta ha estat l'explicació que hem donat al Consell d'Administració, una explicació de, insisteixo, continuar treballant plegats malgrat la interpretació i la gestió d'aquests recursos, insisteixo, en defensa dels legítims interessos que hom creu que cada administració té. Avui, formalment, el que hem fet és donar compte del recurs interposat contra la decisió de l'Ajuntament, 1, i 2, resoldre el recurs en el sentit d'estimar parcialment part del que havien aportat els promotors de l'Ajuntament. L'agenda de treball entre l'Ajuntament i el Port respecte a aquest tema està sent molt intensa. Des que vaig accedir a la presidència hem fet reunions de treball, aquesta setmana n'hem fet i en continuarem fent perquè aquest és un tema que amb recursos sobre la taula ja comprendran que l'hem de gestionar amb diligència, però amb tota la voluntat, insisteixo, d'arribar des d'aquest treball conjunt a consensos per trobar aquests usos culturals de valor afegit, de qualitat, en el Port Ciutat. Diàleg amb els promotors, diàleg amb les entitats culturals de referència de la ciutat, recerca de solucions. I un últim punt del Consell d'Administració, dels que hem tractat, perquè els hi estalvio alguns punts molt de gestió, que és una nova concessió a una empresa, Transportes Portuarios. Cada concessió és una oportunitat econòmica i, malgrat aquesta sigui modesta, no deixa de ser un esgraó més en aquesta recuperació econòmica. Transportes Portuarios SL ens ha demanat i hem atorgat una concessió per un dipòsit de gestió i emmagatzematge de contenidors marítims buits. És important poder gestionar els containers en els trànsits. És una inversió, el projecte, per part dels promotors, és una inversió de 1,69 milions d'euros. És una concessió que donem per 5 anys, tinguent en compte que aquí s'ha de fer un enderroc, crear una campa, la voluntat del port és portar tot el que és el tràfic de contenidors cap a la part sud del port i, per tant, és per tot això que és una concessió curta en el temps, en comparació amb el que poden ser les durades d'altres concessions, amb una superfície de 80.000 metres quadrats. Pels que coneixen més el port, això és a les antigues instal·lacions del dipòsit de contenidors d'Àmex. Per tant, amb aquesta explicació dels punts del Consell d'Administració, he destacat el Pla de Recuperació Econòmica 2021-2022, tots els acords formals en referència al projecte Hermitage i també aquesta nova concessió a Transportes Portuarios. Tant el José Alberto com jo quedaríem a la seva disposició per qualsevol pregunta. L'Helena controla les preguntes que ens puguin fer i, per tant, quedem a la seva disposició. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, director general. Ara començaríem, obríem el torn de preguntes i la primera pregunta la podria fer el Martí Puig d'AF, que ha sigut el primer en aixecar la mà. Martí, endavant. Que el veurem. Martí, no et sentim, no sé si tens a veure... Potser tens el micro apagat, em diuen des de control. Ara tens el micro, ara. I em veieu també? Sí, gràcies. Em sentiu, oi? Ara et veiem. Val. Hola, bon dia, president. Volia aclarir com queda llavors el tema de l'Hermitage, donat que s'ha estimat parcialment el recurs. És a dir, si ho he entès bé, s'ha estimat que la concessió no havia d'estar condicionada a un període de 2 mesos i a una institució cultural concreta. Llavors, a què està condicionada ara o no està condicionada a res? Si em pot explicar això. I després, d'altra banda, saber si avui la tinent d'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona
ha vingut a dir que vostè no es troba en una situació còmoda, que li agradaria estar en una altra situació en aquest debat i que s'ha trobat una gestió que evidentment no és la seva. Voldria saber si creu que s'ha procedit com s'havia de procedir o si vostè hauria fet alguna cosa diferent. Anem a pams. Gràcies per les preguntes, de tota manera. Primer, continua sent una concessió condicionada, que quedi clar. L'acte del mes de maig era d'atorgament d'una concessió condicionada a, fixi's, la signatura d'un conveni entre els promotors i l'Ajuntament de Barcelona, que és condició que queda especificada en el pla especial que es va aprovar el 2018. I, per tant, continua sent una concessió condicionada. És veritat que l'Ajuntament després va emetre un informe dient que això és un acord del govern del consistori, en definitiva, que no signarien aquest conveni. És per això que nosaltres hem interposat un recurs a la decisió de l'Ajuntament. Però la concessió que va donar el Port de Barcelona continua estant condicionada al que marca el pla especial. El que marca el pla especial. Això no és una condició inventada, sinó que està escrita en el pla especial vigent. El que sí que hem estimat és que aquesta concessió també estigui condicionada a, concretament, la signatura d'un acord amb el Liceu i en el marc de 2 mesos. Això, doncs, llegit el recurs, hem estimat que no era procedent i, per tant, hem deixat la condició només al compliment del que és la signatura d'aquest conveni. M'atreveixo a dir que en el plantejament d'un conveni entre l'Ajuntament i el promotor ajuda que el projecte estigui vinculat a una institució cultural de referència de la ciutat, però no pot ser que des del Port, en decisió del Consell d'Administració, fixem que sigui el Liceu i en 2 mesos. I, per tant, continua sent una concessió condicionada. A partir d'aquí, els recursos existeixen, els hem de gestionar, els anirem treballant els equips jurídics, però sobretot el que jo he intentat expressar és que hi ha una voluntat de treball conjunt i de trobar solucions. I que fins i tot, i ho vull remarcar de nou, tots aquests recursos poden quedar en suspens, poden retirar-se. Un recurs sempre s'està a temps de retirar. I, per tant, ho he expressat amb molta contundència avui al Consell d'Administració, que estem davant d'aquesta situació de treball conjunt per, eventualment, poder revertir aquesta situació de recursos creuats, deixar-los en suspens i aportar solucions. Aquesta és la feina que crec que em toca fer i que jo he expressat també que a mi em preocupa. Les qualificacions que hagi pogut fer la tinent d'alcalde sobre com em sento jo doncs seran subjectives. Jo, en tot cas, aquí el que he dit i ho reitero és que em preocupa aquesta situació i que part de la meva feina com a president del Port és precisament trobar solucions, no quedar-me en una trinxera. I, per tant, en aquesta recerca de solucions torno a insistir en que ens hem marcat una agenda de treball molt intensa, molt intensa. De fet, avui, aquestes decisions que hem pres en el Consell d'Administració formen part d'aquesta agenda, explicitar que hem interposat aquest recurs, que hem estimat parcialment aquest recurs, condició dels promotors, em refereixo, que es manté la condició condicionada, però que és una situació reversible, forma part, evidentment, si no, no ho diria, d'aquesta agenda intensa de treball que ens hem marcat amb 2 institucions i que esperem que al llarg de les properes setmanes, mesos, però no massa més enllà, precisament per aquesta situació de recursos creuats, podem aportar solucions per aconseguir aquests usos culturals a l'àmbit de Port Ciutat. Això implicarà també parlar amb els promotors, parlar amb les institucions culturals de referència de la ciutat, però estem disposats a fer-ho. Estem disposats a fer-ho. Volem fer-ho. Jo quan deia que tenim ganes d'entendre'ns és perquè és així de natural. No podem pensar l'àmbit de Port-Ciutat sense el port o sense la ciutat. Ciutat i port han d'anar de les mans, han d'anar de la mà en la recerca d'aquestes solucions. I des d'una visió global arribar a aportar aquests usos culturals que, insisteixo, són de valor afegit, això ho veu tothom, i aporten qualitat, dinamització econòmica, generació d'ocupació, dinamisme en la relació entre port i ciutat. Això és el que volem tots. Ha d'estar fet, insisteixo, des del treball conjunt i des del consens. I torno a insistir, malgrat els recursos que s'han interposat per defensa jurídica de ciutadans, empreses, de les pròpies institucions, la voluntat és que aquest treball conjunt acabi amb acords que permetin desactivar
els recursos que permetin revertir la situació. És la feina que crec que em pertoca fer com a president. Em preocupa i, per tant, m'ocupa. Moltes gràcies, president. Passem ara la paraula al Marc Garcia, de BTV, que estava tenint uns problemes amb la càmera. No sé si es podrà connectar amb la càmera, però en tot cas, si no amb el micro, sí que podrà. Ara em veieu? Sí? Mira, ara ja li va la càmera també, vale, perfecte. D'acord, jo voldria saber, quan parlava que volen estudiar nous usos culturals, jo no sé si ja dona per enterrat el projecte de l'Hermitage o encara hi segueix confiant, perquè quan parlava de nous usos m'ha donat a entendre que estaven pensant en altres propostes que no siguin l'Hermitage, per la parcel·la aquesta de la nova Bocana. Gràcies. Sí, en la teva pregunta, al principi has dit, quan estaves parlant de nous usos culturals, no. Jo he parlat d'usos culturals, precisament. No he utilitzat els nous. He parlat d'usos culturals, que són usos que coincidim, Port i Ciutat, en què són de valor afegit, que volem que hi siguin en el Port Ciutat. He parlat també d'estirar al màxim els projectes que tenim sobre la taula, la seva evolució, que va aparèixer al Liceu en un moment determinat, i així es va explicar, i també de noves propostes. Però no he parlat de nous usos, he parlat de, fixi's, començant pel projecte actual que estem gestionant i que té aquests recursos creuats, de la seva evolució amb l'aparició del Liceu, he parlat de diàleg amb els promotors, he parlat de diàleg amb les institucions culturals de referència, que això vol dir bàsicament i d'entrada al Liceu, i he parlat de pensar també noves propostes. Però el que volem és que hi hagi usos culturals en el Port Ciutat. I és des d'aquesta voluntat, si no haguéssim fet el pla especial, si no haguéssim aprovat aquella tercera modificació del pla especial en el que també hi va estar involucrat el govern de la Generalitat des de la visió d'autoritat urbanística, no? Si no haguéssim fet. I per tant, allò hem de ser capaços de traduir-ho més enllà d'aquest atrinxerament que ha significat aquest projecte en concret amb aquesta forma i amb aquestes resolucions, amb aquests actes administratius formals que jo deia, i amb aquests recursos. Torno a insistir que l'agenda de treball és intensa i que esperem que puguem fer evolucionar la situació actual al llarg de les properes setmanes, mesos, amb rapidesa. Gràcies. Moltes gràcies. Ara és el torn de David Simó, de El Canal. David, endavant. David, no et sentim. Tens el micro mutejat, crec. Et veiem però no et sentim. Sí, et veiem però no et sentim, correcte. I ara? Sí. Ens sentiu? Sí? Bona tarda. Què tal, com esteu? Jo us volia preguntar, heu dit que el primer semestre hi ha una recuperació de tràfic, si ens podíeu també avançar les xifres econòmiques d'ingressos del Port de Barcelona. I, per altra banda, president, has parlat que teniu previstes de 70-100 escales de creuers. Teniu una previsió també del volum de creueristes fins a final d'any? Res més. Gràcies. Gràcies, David. Content de veure't. Les xifres normalment les donem a final d'any. Nosaltres donem normalment els tràfics a meitat d'any i les xifres econòmiques agregades les donem a final d'any. Ara veurem si podem donar-te alguna xifra, però efectivament en el que és estrictament la presentació de tràfics, ho hem apuntat, i tu ho deies també en la teva intervenció, estem parlant d'una recuperació ràpida, que a més volem que sigui una recuperació llavors estable, sòlida, i d'aquí que continuem donant aquestes ajudes als nostres clients i als nostres usuaris. Pel que fa a creuers estrictament, entre 75 i 100 escales, si fem una mitjana ràpida, això són xifres estimatives, no? Però podríem estar al voltant de 200.000 creueristes. Aquesta és una xifra que està en consonància amb el que serien aquestes escales que hem tingut fins ara i el nombre de creueristes estimats, més o menys, aproximats que hem tingut. Estaríem en aquestes xifres, David. No sé si José Alberto té alguna xifra. Endavant. D'ingressos. La part d'ingressos. Sí, de fet, breument, quatre dades importants del nostre compte de resultats tancats al primer semestre de l'any 2021.
I faré una petita comparació entre l'any passat i també l'any 2019, perquè per la mateixa raó dels tràfics és important fer aquesta comparació per entendre bé quina és la situació actual del Port de Barcelona. Doncs en el que són l'import net de la xifra de negoci, bàsicament els ingressos, estem parlant d'un increment respecte a l'any passat d'un 7% i una davallada respecte a l'any 2019 d'un 15%. Si ens fixem en el resultat d'explotació creix amb pràcticament 8 milions d'euros, assolint una xifra de 13 milions d'euros, que és un increment del 147%, perquè també hi ha hagut un estalvi important en el que són el conjunt de les despeses del propi Port de Barcelona, però tal vegada, si tornem a comparar amb l'any 2019, doncs la caiguda del resultat d'explotació és d'un 31%. En el resultat d'abans d'impostos, més o menys té el mateix caràcter, de tal forma que respecte a l'any passat l'increment és 170%, i la davallada respecte a l'any 2019 és d'un 26%. Jo crec que més o menys és una foto dels paràmetres econòmics principals del tancament del primer semestre. Molt bé, moltes gràcies, director. Ara seria el torn de l'Artur Zanón d'Expansión. Hola, crec que em toca a mi fer la pregunta, no he sentit, però crec que em toca a mi. M'agradaria incidir en aquests aspectes econòmics que explicava el director del port. Si podem dir la xifra de negoci del primer semestre del Port de Barcelona i després també del resultat abans d'impostos, quina seria, i del primer semestre de 2021. I després un parell de coses amb el tema del conflicte amb l'Hermitage. Primer, si podem dir quants recursos s'han presentat fins ara en total, i després si podem donar una miqueta més de detalls sobre el recurs presentat per part del port contra aquest informe desfavorable de l'Ajuntament de Barcelona. Gràcies. Dones tu primer les xifres, José Alberto donar les xifres econòmiques. D'acord. Entenc que he parlat en termes de percentatges i entenc que el que es vol és determinar la xifra en valor absolut. Doncs els ingressos, l'import net de la xifra de negoci, per ser curós a les expressions, doncs de l'any 2000, tancat el juny de l'any 2021, ha estat de 73 milions d'euros, 73.230.000 euros, que representa, com he dit abans, un 7% respecte al 2020, a juny de l'any 2020. I el resultat de l'exercici, el resultat abans d'impostos, estem parlant de 15.210.000 euros, que representa un increment de 169% si comparem amb la xifra de l'any passat de 5.650.000. Sí, respecte als recursos, sé que és una mica enrevessat, perquè és una situació jurídica que s'ha allargat en el temps. Jo ho he intentat explicar per l'ordre cronològic, però potser mereix aquesta pregunta. Els promotors van interposar un recurs contra la decisió del Consell d'Administració del Port de Barcelona. Precisament és el recurs que hem estimat parcialment i avui hem aprovat aquesta resolució, estimació parcial, en el Consell d'Administració. El Port de Barcelona va interposar un recurs contra la decisió de l'Ajuntament de no signar el conveni. El contingut, que era la segona part de la pregunta, és en base a la defensa de l'interès públic del projecte i també a la defensa de dades tècniques que en la justificació de la denegació de la signatura del conveni nosaltres creiem que no són correctes i que per tant es poden rebatre, dades de mobilitat o dades de diferents qüestions tècniques, insisteixo, que poden ajudar a la implantació del projecte. Aquest és el contingut del recurs. Avui se'ns ha anunciat un recurs de l'Ajuntament cap a també aquesta decisió del Consell d'Administració del Port i intuïm que hi haurà algun altre recurs, però en tot cas cadascú ha d'explicar els seus recursos. En tot cas, recursos creuats que s'han de gestionar. Nosaltres, fixi's que hem gestionat molt ràpidament el que ens van interposar els promotors, l'hem estimat parcialment. La resta de recursos, que ja són més entre administracions, el port cap a l'Ajuntament, l'Ajuntament cap al port,
formen part d'aquesta agenda intensa de reunions de treball. Torno a insistir, malgrat la interpretació de recursos, la interposició de recursos, hi ha una agenda de treball intensa que el que pretén és buscar solucions. Aquesta agenda de treball intensa passarà indubtablement per aquest diàleg amb promotors, per aquest diàleg amb institucions culturals de referència de la ciutat i per presentar solucions. Torno a insistir que crec que aquesta és la meva feina com a president del Port. He trobat molt bona sintonia en l'Ajuntament de Barcelona per avançar per aquest camí i l'explotarem al màxim. Gràcies, president. Ara té la paraula Daniel Molero, de Naucher. Endavant, Dani. No sé si ens sents. No sé si està connectat. Bueno, en teoria està connectat. El veiem connectat, però s'acaba de desconnectar, em diuen. Vale. Sí, Carlos, de Gestión de Polígonos. Endavant, Carlos. No, mira, Dani, ja està. Bueno, sembla que el Carlos també té alguna dificultat. Tampoc? Funciona, el sistema? Sí. Hem tingut moltes preguntes, ja. El Carlos, el veiem connectat, però... Carlos, tens el micro i la càmera desactivats. Ara la càmera sí, el micro està desactivat. No et sentim. Ara et veiem, encara no et sentim. Ara et sentim. Ara sí? Ara sí em veieu? Què tal? Molt bé. Bona tarda. I, bueno, jo us volia preguntar, no pas pel tema de l'ermitatge, us vull donar l'enhorabona amb aquesta primera compareixença de resultats, sobretot pel tema dels creuers, perquè al final són els que dinamitzen també una mica la ciutat, dinamitzen el comerç i la gent ho està passant bastant malament. Jo us volia fer dues preguntes. Estem seguint el tema de l'atasco que hi ha de contenidors a Llantian, sobretot perquè està disparant el cost del transport al 135%, és una passada el tema aquest. Jo crec que això acabarà afectant una mica a tot el tema aquest del comerç internacional, sobretot els que més estan patint aquest tema és els Estats Units, però bueno, jo crec que seria bo el poder tenir com un observatori en aquest sentit tots els ports per exemple, fa no res estem al canal de Suez, ara estem al port de Llantian i cada vegada això repercuteix tant a la inflació interna del país com a tots els ports, però sí a nivell mundial. Penso que estaria bé possiblement establir un observatori que pogués preveure aquestes oscil·lacions de preus que fan tontollar una mica tot el que és el comerç. I la segona pregunta aniria per aquesta deslocalització de puertos de l'Estado que es vol portar, segons el president de la Comunitat Valenciana, el senyor Ximo Puig, de portar puertos de l'Estado a València. Vull dir, no és menor el trasbassament aquest. Vull dir, si apliquem que Madrid només té el retiro en quant a aigua, vull dir, doncs estaria justificat el tema aquest de que estigui justament on hi ha aigua. Però, a part d'això, ja tenen també l'oficina del corredor mediterrani. Vull dir, s'està buscant el pilotar aquest corredor mediterrani des de la Comunitat Valenciana? Carles, content de veure també tot el tema de contenidors i l'impacte sobre els preus dels fletes l'explicarà en José Alberto. Deixa'm respondre molt breument a aquesta segona part de la teva pregunta, no? Fixa't que qui va intervenir al País Valencià per explicar aquest posicionament polític al voltant de la descentralització de l'Estat va ser el president de la Generalitat, no el president de l'autoritat portuària. I, per tant, jo no estic segur que tots aquests aspectes de descentralització de l'Estat, de traspàs de competències, en definitiva, d'acords polítics entre les parts, passaran per les comissions bilaterals que s'han de reunir properament, comissions bilaterals a les que assisteixen els consellers de la Generalitat
o el propi president de la Generalitat. I, per tant, deixaria aquesta part més de model d'estat el que disposi el govern de la Generalitat en la seva relació amb el govern de l'Estat i, torno a insistir, en el marc d'aquesta comissió bilateral. Per part nostra el que hem de fer és continuar defensant l'autonomia i la independència de l'autoritat portuària de Barcelona en molts aspectes i treballar sota la coordinació amb alguns altres aspectes de Puertos del Estado, en tant en quant són port d'interès general, de primera categoria, i per tant que hi ha molts temes que mereixen aquesta coordinació, entre altres, per exemple, l'aprovació del Pla d'Empresa pel 2022, pla d'empresa en el que, de nou, i com a Port de Barcelona, hem marcat lideratge del que ha de ser aquest camí de la recuperació econòmica. Del tema de contenidors i el seu impacte sobre els preus dels fletes, endavant. Sí, un conjunt de reflexions, no? Perquè és una proposta o una reflexió molt important que està afectant a tot el tràfic marítim, el transport marítim a nivell global, que l'està afectant des de fa molts mesos, moltíssims mesos, no només lo de Yantian. Yantian ha estat, com, si em permeten utilitzar la puntilla, no? de tot un seguit o d'un recorregut que ja es va iniciar fa més d'un any, en el qual té dos efectes. Una, l'increment notable dels nòlits, dels fletes, bàsicament dels contenidors, que inicialment eren els principals fluxos del món, però està contaminant pràcticament tot el transport de contenidors arreu del món. Però també, i no podem oblidar-nos que no només és una qüestió de nòlits, de preus, sinó també és una qüestió de deficiències en el servei. Manca d'equipament, l'estan patint tots els importadors i exportadors, els carregadors de tot el món, amb unes dificultats de regularitat i de fiabilitat del tràfic, del transport marítim mai vistes, malauradament mai vistes. I és un símptoma de preocupació de tots els que treballem en aquest sector, en aquesta indústria, que esperem que algunes de les decisions que s'han pres en l'àmbit d'incorporar equipament nou, d'encàrrec d'equipament nou, d'encàrrec de nous vaixells puguin ajudar a estabilitzar a mig termini. No hi haurà solucions a curt termini, però, si més no, a mig termini, tant la manca de servei o les deficiències en el servei, més que la manca de servei, com també de retomar o retornar a preus de nòlits més prudents que la situació actual. Respecte a Yantian, i d'una forma molt concreta, doncs Yantian ja està treballant, la informació que tenim és que treballa en normalitat. El problema és que aquesta represa d'activitat per part de Yantian ens arribarà a nosaltres, en el cas del Mediterrani, al Port de Barcelona, i en el conjunt del ports del Mediterrani ens arribarà el mes d'agost, de tal forma que tindrem una concentració molt important dels cales que procedeixen de Far East per fer operacions en el Mediterrani occidental. Una concentració molt notable. Esperem que amb la capacitat que tenim en el Port de Barcelona, i encara que sigui el mes d'agost, per la capacitat de les dues terminals de contenidors, puguem atendre amb suficiència i amb un bon servei com ha estat atès en els últims mesos en els nostres clients. Per últim, aquesta proposta d'observatori, sí que hi ha diferents ratis, diferents observatoris de caràcter global, de caràcter internacional, respecte als nòlits. Pensem o valorarem a veure si en un àmbit més reduït i que podem participar d'una forma més intensiva, doncs es pot crear d'un de nou. Moltes gràcies, director. Ara seria el torn de Daniel Molero, de Naucher, que ara sí que el veiem connectat. Dani, endavant. Sí, hola, què tal? Se'm veu? Sí, ara et sentim. Sí, em sentiu? Sí, perfecte. Donats els tràfics que heu dit del primer semestre d'aquest any, voldria saber si heu fet alguna valoració per a com acabarà aquest any i, en tot cas, quan s'arribarà als termes de mercaderies mogudes de 2019 o fins i tot quan es podran superar. Gràcies. Nosaltres hem fet projeccions, evidentment, però són estimacions. Jo vull recordar que la nova ministra
Transportes, Movilidad y Agenda Urbana, aquesta mateixa setmana ha expressat, doncs, en base també a la seva estadística i a les previsions que tenen, una recuperació total dels tràfics pel 2022. En tot cas, segur que no serà a principis del 2022, serà al llarg del 2022 i cap a final del 2022. És precisament per això, i vull tornar a posar en valor les decisions valentes de lideratge que hem pres des del Port de Barcelona amb aquesta política de rebaixa de coeficients, d'establiment de bonificacions. Totes aquestes rebaixes, tots aquests ajustos han d'ajudar a aquesta reactivació econòmica que al llarg del 2022 es anirà recuperant, que veurem si és del 100% a finals del 2022 o ja passarem al 2023. Aquestes són les previsions que tenim. No sé si José Alberto vol ser més precís amb alguna xifra. Sí, en algunes qüestions depenent una mica de l'activitat. En el cas del tràfic de vehicles nous, que a banda de la pandèmia hi ha qüestions importants al fons, doncs trigarem més que de l'any 2022. En el cas dels creuers és evident que no serà l'any 2022 per recuperar les xifres de l'any 2019, però en termes de contenidors, que és la part segurament més substancial i el que reflexa millor l'economia fruit de la quantitat de sectors que utilitzen el contenidor com un mitjà de transport en les seves importacions i exportacions, doncs ja l'hem recuperat, perquè tal com hem explicat estem per sobre de les xifres de l'any 2019, o sigui, abans de la pròpia pandèmia. En el cas, si sumem tot en el que són entones, doncs si recuperem el tràfic en Balears amb normalitat, allò que s'està succeint al mes de juny, que el president ho ha comentat al principi, doncs té continuïtat al llarg de l'any, doncs el 2022 sembla raonable que sigui a l'any que puguem comparar 100% amb les xifres de l'any 2019. Gràcies. Ara donaríem pas... Bueno, queden dues últimes preguntes. Una seria una molt ràpida, diu el Martí Puig, d'AF, que ha preguntat abans i volia tornar a preguntar. Martí, endavant. Hola. Em sentiu i em veieu, correcte. No, pel president és una pregunta que no té a veure directament amb el port, però en la seva condició d'exconseller em sento una mica obligat a fer-li. Vostè suposava frontalment a l'ampliació de l'aeroport de Barcelona i ara, en canvi, sembla que el govern, tot i no haver-se posicionat definitivament, la veu amb bons ulls. Volia saber si vostè ha canviat d'opinió en aquest temps o si creu que hi ha hagut algun motiu pel fet que el govern ara es posicioni diferent a com es posicionava fa uns mesos. Gràcies. Gràcies per la pregunta. Sabia que un dia o altre sortiria aquesta pregunta i més val que sigui la primera roda de premsa que no pas a la darrera, no? En tot cas, i ho dic amb molta claredat i amb tota amabilitat també, no és cert. Jo no em vaig oposar frontalment a l'ampliació de l'aeroport de Barcelona. No és cert. Jo vaig expressar dubtes raonades al voltant de l'allargament de la tercera pista per un conjunt de condicionants ambientals que estan sobre la taula, que els ha marcat Europa. Però, en tot cas, sempre em vaig expressar, i a l'hemeroteca em refereixo, a la necessitat d'ampliar l'aeroport de Barcelona amb altres inversions. I parlava, per exemple, de terminal satèl·lit, parlava de la gestió individualitzada de les pistes, parlava d'inversions que ha de fer ENA a la resta d'aeroports d'interès general, Girona, Reus, parlava d'interconnexió ferroviària. Tot això ho vaig expressar una i una altra vegada. És possible que algun titular acabés resumint-ho amb una posició contrària a, però en tot cas expressava dubtes raonables al voltant de l'allargament de la tercera pista. Torno a insistir, però vaig, per exemple, manifestar-me molt a favor sempre de la terminal satèl·lit. I en la mateixa línia, i torno a insistir que està expressat a l'hemeroteca, em refereixo, a articles que vaig publicar en diversos mitjans de comunicació, demanava, crec que en algun cas deia, exigia que hi hagués una reunió entre totes les parts, una sola reunió, no reunions bilaterals en les que al final un no acaba de saber on està tothom, no? I exigia que hi hagués una reunió entre Govern de la Generalitat, Ajuntament de Barcelona, Ajuntament del Prat, AENA, Ministerio de Transportes, Ministerio de Transició Ecològica, molt important, que hi fóssim tots, no? I això és el que s'està fent. I, per tant, en certa manera, em sento reconfortat pel fet que el Govern de la Generalitat ha impulsat aquesta taula de treball que lidera Ricard Font per avaluar el projecte d'AENA,
el projecte d'AENA, que es conegui i que s'avaluï, que se'n mirin els límits, també els ambientals pel que fa a aquesta expressió d'allargar la tercera pista i que a partir d'aquí es prenguin decisions. Per tant, crec que el govern de la Generalitat ha continuat en la mateixa línia que havia expressat jo com a conseller de Territori i Sostenibilitat. Torno a insistir que a l'hemeroteca em refereixo amb articles publicats per part meva. Gràcies, president. I ara tindria el torn l'Aitor Vieco del Mercantil i seria l'última pregunta ja. Endavant, Aitor. Hola, bona tarda. Em sentiu? Sí, Aitor, sí, perfecte. Bona tarda, president, bona tarda, director. Volia preguntar, tornar una mica a l'àmbit portuari, tres coses. Primer, el president Damià Calvet ha parlat del tema del pla d'empresa. M'agradaria saber si ja s'ha tingut la reunió amb Puertos del Estado o si està previst per abans de l'estiu i si ens pot facilitar alguna dada o algun concepte que estigui en compte des del punt de vista del desenvolupament d'aquest pla d'empresa. Després, respecte a l'espai del port de Busan, també m'agradaria saber si hi ha alguna novetat al respecte d'aquest projecte i per últim, hi havia un espai que segurament serà més fàcil que el director ens faci 5 cèntims, hi havia un espai de l'antiga Tercat que estava previst destinar o concessionar de 23 hectàrees pel tràfic d'automòbils, que entenc que amb les circumstàncies actuals de com està evolucionant el tràfic d'automòbils segurament encara deu estar el projecte una mica verd. Gràcies. Moltes gràcies, Aitor. La primera pregunta, faré algun apunt, el José Alberto segurament, el director, la completarà. La de Busan i la de Tercat, doncs les explicarà el director. Ja hem fet la reunió en Puertos del Estado, va ser la setmana passada. Va ser una reunió en la que vam culminar la feina tècnica que havien fet els equips de l'Autoritat Portuària de Barcelona i de Puertos del Estado, i va ser una reunió que va servir per tancar el pla d'empresa. El pla d'empresa està formalment per part nostra tancat i Puertos del Estado l'ha de posar la maquinària, per entendre'ns, de confecció del pressupost per l'any 2022, pressupost de l'Administració General de l'Estat, i en aquesta reunió va ser en la que precisament vam acordar, perquè així ho diu la llei, aspectes com aquest manteniment de la rebaixa de coeficients, per ser més explícit i molt adreçat als portuaris, a la premsa portuària. Coeficient de la tassa buque 1, coeficient de la tassa de passatge de passatgers 0,85 i coeficient de la tassa de mercaderies 0,95. També per pactar aquestes bonificacions específiques als trànsits, als tràfics insulars d'abastiment de les Illes Balears, en el mateix ordre, buque, passatge, mercancia 20-20-10, i també altres aspectes. Va servir la reunió també per parlar d'altres aspectes que no queden reflectits en el pla d'empresa, però que exigeixen coordinació entre Puertos del Estado i l'autoritat portuària. Però, en tot cas, una reunió positiva per tancar, insisteixo, la magnífica feina tècnica que es fa des dels equips del Port de Barcelona per presentar un pla d'empresa rigorós, coherent i de projecció de l'activitat del propi port. José Alberto? Sí, respecte al pla d'empresa hi ha un munt de dades i de números. La part més important és la que ha destacat el president respecte al pla de recuperació, l'acompanyament que el port fa en el pla de recuperació en l'àmbit de tota la comunitat portuària, però sí que voldria afegir una dada que no hem donat i jo crec que és representativa i que cal destacar sempre, que és la previsió de les inversions per l'any 2022. En l'any 2021 la previsió de tancament de les inversions serà de 79 milions d'euros, estic parlant d'aquest any, 2021, i per el proper any seria de 99 milions d'euros, en el qual hi ha una part significativa que està relacionada amb molls i obres de trac, perquè s'estan redactant tot un seguit de projectes importants de 3 àmbits, del que aprofito per destacar, que és el Contradic Nord. Contradic és l'espai on utilitzava abans ICL, Tramer, no? del grup ICL, abans de traslladar-se a la Barrera de la Campa. S'està redactant un projecte per habilitar un nou atrac allà, que s'incorporarà a la terminal de Grimaldi, terminal que Grimaldi té en el moll de costa, un punt.
El segon seria finalitzar el moll adossat amb la fase 4, i aquesta obra seria molt significativa i preveiem ja que comenci l'any 2022 la seva execució. I per últim, també els SATRACs 34, els 3 SATRACs grans, que també s'està redactant el projecte constructiu. Doncs aquestes serien les 3 intervencions més importants, contemplades en el pla d'empresa i reflectides en aquest número que els he donat, que és que la previsió que fem en aquest moment per l'any 2022 com a inversions és de 99 milions d'euros. Respecte a Busan no hi ha notícies, s'ha constituït la societat, s'ha constituït ja els òrgans de govern, els òrgans de gestió, i que començarà l'activitat en els següents mesos després del propi estiu. Per últim, el tercer punt que es referia, suposo que al moll Príncep d'Espanya i la terminal de vehicles. Sí, ara dos apunts diferencials que puguem aportar. Una és que creiem que no ha de ser exclusivament de vehicles, sinó que ha de ser en termes globals de càrrega rodada. És a dir, creiem que en el Port de Barcelona ens cal una terminal especialitzada en càrrega rodada que també pugui fer vehicles, per un costat. I l'altre punt important és que hem iniciat tot un conjunt de contactes explicant el projecte a les diferents empreses que al llarg dels últims anys s'han interessat. Després d'aquest conjunt de consultes o de contactes o d'explicacions en el que és el sector que pugui estar més interessades, llavors prendrem una decisió respecte si la licitació la fem aquest any o s'ajorna amb una situació del mercat que estigui molt més receptiu, que pugui ser en aquest moment. Moltes gràcies, José Alberto. Sí, afegir en tot cas només que el 30 de juny van signar davant notari aquest acord amb Busan, que s'ha fet la presentació a les empreses coreanes, enviat cartes i que seguim treballant, com ha explicat el director, al llarg dels propers mesos perquè això sigui una realitat i que formi part de tota aquesta missió també al Port Summit amb Corea que celebrarem al novembre. És veritat que, tant com això, si em permeteu, avui presentàvem els resultats del 2021 i hem explicat molt coses del pla d'empresa des del punt de vista d'aquesta voluntat d'ajudar a la reactivació econòmica, però que hi ha molts altres aspectes, entre altres inversions. Ara el José Alberto apuntava xifres agregades que mereixeran, sens dubte, que quan toqui i més d'hora que tard puguem també fer noves compareixences per explicar els plans de futur del port, que en definitiva és la infraestructura econòmica més important del país. I com a tal hem de continuar defensant tant en la seva activitat com en la planificació i l'execució de les seves pròpies infraestructures la màxima eficiència, la màxima rapidesa per donar resposta a les necessitats de les nostres empreses. No hi ha més preguntes, crec, Helena, no? Preguntes, president. Doncs ho deixaríem aquí. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per la vostra compareixença, també de nou a les persones que ens hagin pogut seguir en directe en un exercici de transparència des de les xarxes socials. Moltes gràcies i fins la propera.